El tema que aquest vespre ens ocupa és un tema en el que el volem parlar i volem... Certament no us faré una conferència, com m'ha tocat fer-la moltes vegades o escriure. És l'argument entre naturalesa i espiritualitat, especialment formulada la pregunta si la naturalesa pot ser font d'espiritualitat. Nosaltres, a Occident, per diversos motius, tenim una relació amb la naturalesa que és més patològic que no veritablement una relació d'autenticitat i de vida. Jo animo a anar més enllà i veure quina és la percepció que té de la naturalesa una persona que prové de les tradicions de l'Extrem Orient. Per tant, aquí em referiré essencialment a dues. D'una banda, allò que anomenem el brahmanisme i d'altra banda, allò que anomenem ja a la Xina el taoisme. Esclar, quan un ciutadà, quan una persona que s'ubica en aquesta tradició veu la naturalesa, no veu el que nosaltres veiem. La seva mirada és distinta. He trobat un text extraordinari d'un pare medieval, Alano Dalila, un monge cistercenc, que diu, fa parlar la terra, i la terra diu a l'home, home, però per què segueixes obligant-me a donar-te més fruits dels que et pugui donar? Per què constantment em talles boscos per ocupar tot l'espai? Per què no em respectes? Jo estic molt cansada de tu. És un text que sembla que hagi estat escrit en aquestes dècades per part d'algú que és sensible a la naturalesa. És a dir, tot això diu molt bé la fe acòsmica cristiana. Una fe en què la naturalesa no hi és, però compta. Enzo Bianchi s'ha referit, sobretot, a la nostra mala relació amb la naturalesa. Jo crec que té molt a veure amb el paradigma modern. Què és la naturalesa des dels ulls de la modernitat filosòfica? D'entrada, un tot matematitzable. L'Orient cristià és un Orient molt més atent a la naturalesa, i els grans sants de l'Orient, de la Rússia cristiana, però també del món cristià ciríl·lic, tenen una atenció pels animals i per la naturalesa que nosaltres no ens podem ni imaginar. Jo crec que no hem llegit bé la Bíblia. Nosaltres cristians, sobretot, hem fet dues lectures errades a la Bíblia i us vull sintetitzar. La primera, la lectura de l'Antic Testament. L'hem fet privilegiant l'home i traient-lo del context de la creació. Últim punt, ja he passat el temps, últim punt, recordeu-vos de Jesús, recordeu-vos de Jesús. Feu l'esforç de veure'l com a home. Després el veureu, confessareu com a Déu, però si no el confesseu com homes, sou teistes. Ell ha estat un autèntic home, diu el cristianisme. I ell, d'on li venia la seva saviesa, sinó del pensar i del contemplar la naturalesa. Passat per un paradigma modern que ha resultat ser depredador per la naturalesa, hi ha símptomes d'aquesta depredació explícits, però la pregunta és, i ara què ve?